Moltes gràcies, Montse, Pau, Edgar. Gràcies per les vostres paraules. Gràcies per estar avui aquí. I sapigueu que nosaltres estem al costat vostre. Us empenyarem tot el que faci falta i entre tots aconseguirem. Nosaltres avui aquí presentarem una carta aquí a la Diputació, que us llegeixo a continuació. Està dirigida al president de la Diputació, excel·lentíssim senyor Josep Poblet, en data d'avui, 10 d'abril del 2018. Benvolgut senyor, davant la situació que estem vivint i patint a partir del dia 1 d'octubre del 2017, sobradament coneguts per vostè i la institució que presideix, ha fet un grup d'avis i àvies de la nostra ciutat, ens organitzem com a Tercera Joventut per la República per manifestar i denunciar públicament i sempre amb una actitud pacífica. Primer, la imposició de l'article 155 de la Constitució pel funcionament de les nostres institucions paralitzant el normal desenvolupament de projectes de les diferents conselleries i els Mossos de Catalunya. Segon, l'empresonament dels nostres polítics i dirigents d'entitats catalanes sota causes judicials injustes que mostren la manca d'imparcialitat de la justícia espanyola i que fonamenten els delictes inexistents dels quals se'ls acusa per mantindre'ls a la presó. No volem que els trasladin de les presons de Madrid a les de Catalunya, sinó que els deixin en llibertat. Tercer, les campanyes del govern espanyol i d'alguns dels mitjans de comunicació contra l'independentisme català per justificar una violència que no va existir i així acusar-los de rebel·lió, sedició, malversació i organització criminal. I algun altre que s'afegeix a partir d'avui, no? Quart, el procés per la construcció d'una república catalana continua viu i els polítics que ens representen en les nostres institucions han de ser portaveu de les inquietuds i propostes dels ciutadans i ciutadanes. Per tot això, el col·lectiu Tercera Joventut per la República us demana que la Diputació de Tarragona tingueu el gest de col·locar un gran llaç groc a la façana perquè volem que tots els nostres presos polítics retornin a casa i amb les seves famílies.